Cap de setmana complet de ceràmica a Esplugues. Can Tintorer ha estat una vegada més l'epicentre de l'activitat ceramil al municipi. Ha acollit la trobada de col·leccionistes i l'exposició Ceràmica per a la Salut. Aquí hi havia hagut la Pujol i Baucis, una fàbrica molt important, per tant aquesta tradició ceràmica s'ha de continuar i per això el motiu en part d'aquesta trobada que es fa anualment aquí de tots els aficionats a la ceràmica, que muntem aquestes paradetes, per fomentar això, que la gent col·leccioni ceràmica, que és un dels aspectes més bonics que tenim de l'art. Aquí hay, hay cerámica popular, tipo de manises, hay materiales de construcción, hay cerámica impresa del siglo XIX, tanto nacional como inglesa, y es un poco resto, digamos, piezas que yo ya tengo ya repetidas y que las traigo, para ir comprando nuevas. A l'interior de l'edifici de Can Tintorer s'hi han pogut veure tot tipus de peces relacionades amb la salut i la higiene. Aquí hi ha representat tots aquells objectes que van des de la higiene, com poden ser objectes per netejar, cossis, urinaris, bacines de llit, passant pel que se'n diuen tasses de broc, que s'utilitzava perquè els malalts poguessin menjar estant en el llit, que veuran unes tassetes, unes tassetes petites, amb una ansa i un broc. Amb això se'ls alimentava i inclús se'ls donava medicaments sense moure's del llit. I després potser el més representat aquí són els pots de farmàcia. A més, l'exposició ha dedicat un espai per recordar la història de les farmàcies del municipi amb tot tipus d'objectes cedits per un antic farmacèutic del poble. Arrel de parlar d'aquest intent d'exposició, hi havia un senyor que és col·leccionista, que la seva dona és la farmacèutica de Finestrelles, que és de la farmàcia Talón, i ell ens va començar a ensenyar tot el que guardava. Si un biberón de vidre, si pastilles de la Mare de Lourdes, si aceite d'hígado de bacalao, i ens les va deixar. I a part hi ha un interessant llibre, que és de les receptes que donaven els metges, que el pacient havia d'anar a la farmàcia i ho encarregava. I el primer que es conserva de la farmàcia és de l'any 21 i aquí l'hem posat, aquí l'hem exposat. Així doncs, la proposta ha servit per conèixer una mica més d'aquest passat dedicat a la rajola del municipi d'Esplugues.